Com recordes la teva infància i com era el teu dia a dia? Bueno, el dia a dia de quan era joveneta o quan era més gran. De quan O... eres joveneta, de la teva infància. Bueno, la meva infància, ja t'he explicat, d'anar a l'escola, anàvem separats, els nois i les noies, no estàvem junts. Els nois tenien un col·le i nosaltres teníem un altre col·le. Al dematí estudiàvem i a la tarda fèiem manualitats, un cosir, fer punt de creu, fer ganxets, fer... i els nois estudiaven, però nosaltres a les tardes no, les noies no. Recordes algun esdeveniment que hagi marcat la teva infància? No, les festes del poble, quan ja era més gran posàvem un tocadiscos i ens anàvem allà en un corral que se deia llavors, era com un garatge o això, i allà passàvem la tarda i això era el que teníem. Era la fèria, teníeu alguna festivitat que fèieu per celebrar sí, això? Sí, la fèria, Setmana Santa, Nadal, i tot això el com, feia. Com ho celebreu? Bueno, pues mira, Nadal pues més o menys com ara, el que passa que no n'hi havia tanta cosa per menjar ni tanta cosa per fer. Reis, els reis tampoc no eren com són ara. A mi me posaven, teníem un cistellet petit de mimbre i el meu pare, pobret, jo me aixecava al dematí i estava el cistellet, estava penjat a la porta de casa, ple de caramels, i això era el que havia. Un altre any va ser una pilota així, petitona, petita. I un altre any va ser una nina feta de drap, com l'havia fet la meva mare. Els ulls eren dos botons, la boca estava cosida, maca, molt bé, sí. Llavors, la relació amb els teus pares era molt bona. Bona, sí. No tenies cap problema amb ells, ni... quina va ser la teva experiència laboral? O sigui, com vas començar? Vaig començar al poble, feia de niñera. Però jo no me'n recordo que em paguessin, jo em penso que no me pagaven, només em donaven menjar. I llavors després vaig començar a anar al camp a treballar. A los 14 anys ja anava a treballar al camp. I amb el del camp podies viure o vas haver de marxar? Clar, llavors sí, ja guanyava alguna cosa de diners. I després vas marxar del poble? Sí, perquè ja estava molt cansada d'anar al camp, perquè havia fet de tot al camp ja. I ja estava cansada i em vaig venir cap a Barcelona. I vaig venir tota sola, no, ningú de família, jo sola. I com vas decidir que em vendries a Barcelona? Hi havia en tots els pobles i vas dir, vaig a Barcelona. Bueno, perquè la veïna de davant de casa meva tenia dues filles i les tenia aquí a Barcelona. I llavors, per elles, vaig trobar una casa i vaig venir a fer de minyona. I llavors, vas tenir problemes amb l'idioma, amb el català? No, cap ni un. Mai, no he tingut mai problemes. Com el vas aprendre, el català? Bueno, pues perquè jo tenia ganes, perquè jo quan vaig arribar venia d'un poble i ficar-me en una casa d'aquestes, que era un pis molt gran, amb unes cortines de vellut, vermelles, bueno, jo ho trobava molt, molt estranya, després ja em vaig acostumar. I la veritat és que passava molta por. Passava, quan jo me tancava a l'habitació, jo passava molta por. I a sobre no entenien el que parlaven, encara tenia més por. Hasta que vaig pensar, jo haig d'entendre el que diuen com sigui. I vaig començar, a parlar i a entendre'l. I quan no deia una cosa bé, pues llavors ells me deien, no, això no es diu això, això es diu d'aquesta manera. I així vaig començar. I no feia ni 3 mesos que ja parlava jo el català bé. I aprendre a llegir en català? També, costa més? Sí. El que no sé és escriure. Escriure no ho sé. No he anat mai a aprendre. Però no ho saps. Quan et vas casar? Com vas conèixer el teu marit?
Bueno, pues mira, el meu marit vaig conèixer perquè a la casa que jo estava fent de minyona, jo me tenien com si fos més o menys com una filla. Bueno, jo feia el dinar, feia... Però llavors tenia dues dones que venien a ajudar-me. Una em venia a planxar i l'altra venia a fer la feina grossa del pis. I la senyora que venia a planxar era la tieta del meu marit, el teu avi. I així ho vaig conèixer. I amb quants anys et vas casar? Tenia 25, 24 anys. I després ja vas tenir els teus fills? Sí, vaig casar als 70, al 71 va néixer la teva mare i després va néixer el tiet a l'any següent. Sí. La tiet i la tieta, vaja. Què recordes de la transició de Franco a l'actualitat? Recordes... No, això no tinc gaire present. No, perquè... no, jo com que no vaig patir res d'això, ja estava aquí, ja estava a Barcelona, estava bé, no... Però tu notaves que hi havia prohibicions, que Franco va posar unes prohibicions. Bueno, quan... era allò que diuen que no es podia parlar el català, però jo la veritat és que no vaig trobar cap canvi en això. El dia que va morir Franco, el recordes? Com va ser? Recordes? Sí, però el recordo molt vagament, eh? No... El dia que van sortir per la tele tota l'enfermetat i tot això, però tampoc no... A casa teva no els hi ve, els hi era igual que... No, això... No, recordo molt vagament que van sortir a la tele dient que s'havia mort Franco. Españoles, Franco ha muerto. Com se deia el... No me'n recordo com se deia el que va sortir. Lo que me recordo es el Carrero Blanco, quan lo van fer volar per les aires. Què va passar? La ETA lo va fer volar per les aires al Carrero Blanco. Van posar una bomba, però havien fet un túnel per la carrer que havia de passar amb el cotxe i van posar una bomba. I quan va passar, van esclatar la bomba i el cotxe va volar fins al terrat de dalt. I això va sortir... Això ha sortit molt per la tele, vosaltres... I no l'heu estudiat, això? No. No ho sabia, però no ho vam fer del cotxe. I això de Franco... quan passava Franco per el poble, que va venir, no sé si dues vegades, ens feien plegar del col·le per anar a rebre el Franco. I l'estàvem allà esperant amb la banderola i ja està. Passava i tornàvem cap al col·le. I això, i a l'escola, si arribaves tard o alguna cosa, et feien càstigs? Hi havia alguna... Home, i tant. No és com ara, no? Com eren aquests càstigs? Bueno, pues te castigaban, lo millor t'enviaven a una sala sola, o... Això ja quan eren més grandetes. Però quan eren més petitones, nos posava la palmeta a la mà, nos agafaven la mà així, i ala. I si no, te la feien posar així. I l'església, la religió, estava present? Sí, molt. Com estava present? Què feia? Home, no feien anar a missa, no feien anar a resar, resàvem al col·le. Era obligatori, si no ho feies... Sí, resàvem al col·le. I no et feia por parlar català al carrer? No, perquè normalment quan jo m'ajuntava amb les noies parlàvem català, no parlàvem català, parlàvem castellà. Llavors, si anava a comprar alguna cosa o això, potser sí, però normalment parlava en castellà. A casa sí que es parlava en català, però si sortia fora, no. I a l'escola teníeu alguna norma, tipus cantar a cara al sol al principi de cada... Sí, normalment se cantava. I tu cantaves per obligació
o perquè... No era obligació, és que llavors tothom ho feia, i llavors no calia que t'obliguessin. Ho feies i ja està. No coneixem una altra cosa, era això. Com que no se coneixíem cap més cosa, doncs ja no s'estava bé això. El menjar, us podíeu permetre menjar carn i peix tots els dies? No. O en què es basava la vostra, no. En què es basava la vostra dieta d'un dia a dia? Bueno, menjàvem molta verdura, menjàvem molta verdura, menjàvem fruita també, però carn i peix cada dia, no. Se feia un arròs, però no se li posava, a lo millor li posava molt pebrot, molt tomàquet, molt d'això, però de carn no es menjava cada dia. I si haveu d'aconseguir el peix, com aconseguíeu peix? No, al poble n'hi havia parades de pescateria. Com creus que ha canviat la teva vida d'abans a ara? Home, ha canviat molt. Mira, nosaltres quan estàvem al poble no teníem nevera. S'havia d'anar, se comprava dia a dia el que necessitaves. No n'hi havia ni nevera, ni podíem anar segons quines coses, no es podien comprar. A lo millor anàvem a la botiga a comprar per fer un cafè. O si, a lo millor anaves i compraves mig quilo d'arròs, el que te feia falta en aquell moment. No podies comprar més, tampoc no es podia. Bueno, jo parlo de mi, no sé los demés, no, cadascú ha tingut les seves coses. I a lo millor per fer un cafè llet o això, anaves a buscar la llet perquè la tenies davant de casa o al costat i tu aguantaves la mida de lo que volies i te munyien la vaca o te munyien la cabra. I utilitzàveu els diners ja o feu intercanvis encara? No, utilitzàvem diners, clar. Alguna vegada vas ser membre d'algun moviment antifranquista? No, això jo no. No. Com has viscut el canvi de la societat catalana? Com vas viure de passar d'Andalusia als costums catalans? Com vas viure això? Bé, no bé. Jo me vaig adaptar molt. I actualment tu ets creient? Eh? Si tu creus, actualment, ets creient. Home, sí. No sé el que hi ha, però algú ho deu haver, ja suposo. Com t'han afectat els canvis tecnològics d'avui en dia, la tecnologia? A mi, com que no l'entenc gaire... Però t'agrada o... Sí, clar que m'agrada. Home, tant. Ara sempre vaig darrere el mòbil, a veure si lo trobo. Quin és el teu punt de vista sobre la societat actual, o sigui, sobre nosaltres? Perquè teniu masses coses. No patiu per res. Teniu de tot i això tampoc no és bo. Jo no, a casa meva gana no havien passat, però n'hi havien necessitat de moltes coses i ara ho teniu tot. Penses que hauríem de tenir menys coses per adonar-nos? És que no podíem imaginar el que nosaltres hem passat. El que passa és que com que no coneixíem res més, pues ja no s'estava bé tot allò.